Doncs aquest cap de setmana m'agradaria tenir un cotxe volador que s'ha quedat aquí i anar-me a una cova i abans. Llavors em perdo i poso trist i viene un monstre per aquí del diamant i m'ajuda a sortir a fora. Llavors em dona el seu diamant i me'n vaig cap a casa amb el monstre també. Se me munta el cotxe. A mi m'agradaria aquesta setmana anar al camp a veure anells com aquest i ajudar-la a la meva mare a netejar les coses o barrer i donar les vitamines a les plantes. I a mi m'agradaria anar aquest cap de setmana a un hort que hi hagi una planta i una nena per fer una amiga i també un rastrell per fer així i un pat. Però no ho he dit en català. Són els ànecs, aquest també és un ànec, i aquesta és una senyora que té un telescopi i està mirant els ànecs i això és el menjar. Llavors aquest està netejant els ànecs. Estem en un jorn, aquí està en la herba i aquí quan veu la senyora que els ànecs tenen gana, li dona menjar del got.